D'entrada, president, bon dia. Felicitats també pels 20 anys, pels 20 anys de l'agència. Ho dic perquè és un aniversari que, de fet, el vincula, no?, en tant que fundador d'aquesta casa. Fundador, primer director, sí, sí, amb unes condicions molt diferents de les d'ara. Si no recordo malament, la taxa de connectivitat que hi havia l'any 98 a internet, internet de mòdem en aquell moment, no existia ni la DSL, crec que era entre el 5 i el 7% a les llars catalanes. Allò va augmentar de manera exponencial i fins aquí. Felicitats a vosaltres, sobretot als que ho heu continuat i ho heu fet gran. President i candidat de Junts per Catalunya a les eleccions europees, si sortís escollit eurodiputat, i llavors ja cediré la paraula als companys, mantindrà l'acte de diputat al Parlament o agafarà l'acte d'eurodiputat? Què té previst fer en aquest aspecte? La meva intenció és agafar l'acte d'eurodiputat, perquè hem decidit iniciar un seguit de feines, de continguts en el Parlament Europeu, que tenen molt a veure amb la meva condició també de president cessat pel 155, i tenen molt a veure amb la feina que fa el govern i les decisions que aprova el nostre Parlament de Catalunya i la feina que faran també els representants dels catalans al Congrés i al Senat. I per tant, ho entenc com una continuïtat d'una responsabilitat que vam assumir tots plegats des del dia que vam anar a l'exili. Doncs molt bé, companys, si aneu demanant la paraula, us presenteu amb el nom i el mitjà, així facilitarem més la comunicació. Comences tu, Rafa. Bon dia, Rafa Garrido, Agència Catalana de Notícies. M'agradaria saber si aquesta elecció que acaba de dir que tindrà és una renúncia per vostè a poder ser investit com a president de la Generalitat, d'una banda, i d'una altra, recalant també en l'actualitat del Parlament, d'aquí 3 dies s'ha de votar si Miquel Iceta és o no senador. M'agradaria saber si algú del PSC o del PSOE s'ha posat en contacte amb vostè per poder parlar d'aquest tema. Moltes gràcies. Jo no he renunciat mai a ser president. De fet, em vaig presentar el 21 de desembre amb aquest compromís. De fet, la proposta de candidatura es va fer en temps i forma davant d'un Parlament en què, inesperadament, per part de l'Estat espanyol, va renovar la majoria absoluta per la independència. Però tots sabeu les circumstàncies que van impedir i que hi continuen impedint que jo pugui ser reelegit president. Ho estem intentant, ho hem intentat del dret del revés, però és evident que l'Estat espanyol ha col·locat una muralla d'enginyeria legal per impedir-ho, no perquè no hi hagi una majoria, no perquè no hi hagi la voluntat dels catalans, i avui em trobo com a diputat suspès d'una forma absolutament, des del meu punt de vista, il·legítima i il·legal, i per això la combato i per això anirem fins al final per defensar aquests drets. I això em fa portar la segona pregunta, i és que jo sí que no podré votar el senyor Iceta, perquè com que estic suspès i no se'm reconeixen els drets polítics, jo no podré votar-lo com a senador. Dit això, el PSC té dret a tenir un senador, només faltaria, no està en qüestió que el PSC que té un senador, perquè així ho diuen els ciutadans de Catalunya, pugui nomenar el seu senador. No, no està en qüestió això. El que el Parlament de Catalunya haurà de veure és si això es fa per aquesta, diguem-ne, cortesia o hi ha altres raons. Nosaltres crec que hem expressat molt bé quina era l'opinió que ens mereixia l'actitud del senyor Iceta en tot aquest temps. Crec que hauria pogut tenir una altra actitud. Ell li recordava abans d'ahir el vicepresident Aragonès també. Crec que tots esperàvem una altra actitud per part del senyor Iceta, però en qualsevol cas, insisteixo, aquesta és una decisió que prendrà el Parlament de Catalunya, en la que jo, també per decisió del senyor Iceta, jo no podré participar. Bon dia, president. Soc Helena García, de Ràdio 4. La primera pregunta és de cara a la contesa europea. Què diferencia la seva llista, o més enllà, el seu projecte i les seves propostes de les que presenta Oriol Junqueras? Gràcies. Nosaltres anem a fer una proposta per intentar diferenciar-nos d'algú que és un col·laborador, un aliat. Crec que en el que és l'objectiu final no hi ha cap diferència. Tots estem d'acord amb el que volem. Volem una Catalunya lliure, independent, republicana. Zero dubtes en aquest sentit. I pedalem. I per això ens semblava que precisament, com que compartim el gruix dels objectius de país, que era bo anar-hi plegats. Per tant, fixi's si
hi ha poques diferències en aquest sentit. És evident que nosaltres podem utilitzar justament les garanties que dona la Unió Europea, en el nostre cas, en el cas dels que estem a l'exili, per poder utilitzar el dret a la llibertat d'expressió, a la llibertat de moviments, a la llibertat de participació, que són drets i llibertats i garanties que en aquests moments estan sent negats, començant pel mateix Oriol, però continuant per tots la resta de companys que estan en aquests moments encara empresonats en el judici i que doncs, fa poques setmanes van sortir escollits diputats i senadors. Nosaltres anem a donar veu per tots aquells que no en tenen, nosaltres anem a fer acció per tots aquells que no la poden fer, nosaltres anem a continuar una feina que només es pot fer a l'exili, com hi ha una feina que només es pot fer des de la presó i una feina que només es pot fer des del govern de l'interior, i crec que tot plegat forma part d'un mateix paisatge. Cadascú li toca un rol determinat en aquest camí cap a la consecució de la plena llibertat, i les nostres diferències no s'han de buscar entre nosaltres, s'han de buscar amb els que estan justament a l'altre costat, el que intenten que nosaltres no ens en sortim. Us estic escoltant. Molt bé. En cas, el que dèiem és que a vostè li hagués agradat haver vist un altre Miquel Iceta durant aquest any i mig, i aquí ens hem quedat. Exacte. Si em demanen què ens hauria agradat un altre Miquel Iceta, un altre Partit Socialista, ens agradaria escoltar també el senyor Pedro Sánchez, a veure quina és la seva agenda per Catalunya, quines són les seves prioritats. Per fer les coses d'aquesta forma tan precipitada, nomenant ja president del Senat algú que encara no és ni senador, ens sembla que no és el camí. No és el camí. Jo crec que això ho hem de poder-ho dir, no passa res, això no és falta de cortesia, això és explicar les coses com són. I crec que les coses que han passat a Catalunya, amb la col·laboració també del senyor Iceta, requereixen que tots tinguem una alçada de mires, que no donem res per fet, que ho expliquem bé, i ja està, i cadascú al seu lloc. Tothom té dret a defensar les seves idees. El Miquel Iceta també, per descomptat, però nosaltres també. I jo crec que ha d'haver-hi, ara sobretot si ha d'ocupar un alt càrrec de l'Estat, ha d'haver-hi també una empatia cap a aquells que no pensem com ell, cap a aquells que representem idees que són oposades a les seves, però que representem una ciutadania, una part de la ciutadania, un desig també de la ciutadania. Bé, insisteixo, per això amb el que deia abans, dues idees fonamentals. Aquesta és una decisió del grup parlamentari, que l'explicarà el seu portaveu, i jo no podré votar el senyor Iceta perquè estic suspès com a diputat, entre altres coses perquè el senyor Iceta va voler-ho així. President, bon dia. Jordi Corbalán, de Catalunya Ràdio. Interpreto que el que estan demanant és d'alguna manera un gest del senyor Iceta o del Partit Socialista per facilitar aquest camí cap a la presidència del Senat. Una segona qüestió molt ràpida, però que relliga amb una pregunta que se li ha fet al començament. En cas que acabi agafant l'acta d'eurodiputat, per tant haurà de renunciar a l'acta del Parlament de Catalunya, la pregunta és si això seria una estació terme al Parlament Europeu en la seva activitat política, o pel contrari s'ho plantejaria com una estació d'enllaç per no renunciar més endavant a tornar-se a presentar a la presidència de la Generalitat. Diguéssim que els gestos de l'Iceta els esperàvem, no els esperem, els esperàvem. Abans m'he referit a quina actitud havia tingut en aquest any i mig. Estem parlant de que una càmera sobirana ha de fer confiança. Estem parlant de confiança a algú, no qualsevol, sinó algú molt rellevant a la política catalana, que està cridat a assumir, perquè així ho vol la majoria del Senat, la presidència de la Càmera Alta. I per tant és normal que nosaltres mirem en perspectiva. No és d'ara això, el que trobem a faltar no és ara. Sempre si és a temps, naturalment, i benvinguts siguin, si hi ha no gestos, sinó canvis en l'actitud. Crec que el conjunt dels catalans, fins i tot aquells que estem clarament molestos i fins i tot diguem-ne discriminats per decisions que hagi pogut, en les quals hagi pogut participar el senyor Iceta, veurien bé que hi hagués un canvi d'actitud, un canvi de polítiques, un canvi de to, una política de respecte. Ja està, però no és que li demani res, i més jo ja li dic, jo no estic en condicions de demanar res, perquè jo no podré votar en aquest ple, no podré votar i no podré expressar, i això és el que no hauríem de perdre de vista. M'agrada molt el terme aquest d'estació terme o estació d'enllaç. No serà una estació d'enllaç, no ho serà, és una estació, jo sempre espero que sigui una estació terme, sobretot en l'àmbit personal, però el que crec que és bo també és l'àmbit polític. Nosaltres hem dit que anàvem a fer una feina al Parlament Europeu,
crec que tindrem, si la gent ens vota, possibilitat de fer-la. Això demana una estreta col·laboració amb les institucions catalanes, amb la societat catalana, amb el Parlament, amb el Govern, amb la societat també econòmica, social, perquè hi ha molts interessos socioeconòmics en joc en aquesta Europa, i per tant això ens obligarà a estar molt connectats i molt abocats aquí. Jo no tinc cap interès a ser candidat a unes eleccions al Parlament de Catalunya, no en tinc cap. El que voldria és, fa molt de temps, recuperar la normalitat, però mentre estiguem aquí a l'exili, nosaltres hem de fer la feina que vam dir que faríem. Jo no vaig anar a l'exili per quedar-me quiet, tancat en una casa, no parlar, no moure'm. Va fer, i crec que en aquest any i mig s'ha pogut veure, va fer exactament el contrari. Moure'm, viatjar, anar a trobar polítics, anar a trobar parlaments, fer conferències a universitats, parlar amb molts mitjans de comunicació, parlar amb tothom que ha tingut interès d'arreu del món a preguntar què està passant, i aquesta és una dedicació que jo penso continuar fent, aquesta. Sigui eurodiputat, no en sigui, sigui membre del Parlament de Catalunya o no en sigui. Hola, bon dia. Maria Capdevila, d'Europa Press. Un parell de preguntes, recuperant també el tema 17, quan parlàvem de gestos ara fa breument. Esquerra fa uns dies es decantava per donar suport a Iceta si anava a visitar Junqueras a la presó. No sé si és aquest tipus de gest o altres els que demana. I després també li volia demanar per les declaracions del president del govern, Pedro Sánchez, que deia que no era un bon començament pel diàleg, doncs negant-se a donar suport a Iceta. A veure, abans he fet referència que no hi ha només un tema polític, hi ha un tema humà. Jo he vist el senyor Iceta fent una mica de mofa de la situació i no sent prou sensible ni amb els familiars dels presos, ni amb la gent que és a la presó, amb companys seus que han compartit molt de temps i molt de negociacions des del respecte, que ara estem passant un mal moment. I aquí crec que hi ha aquest tipus de gestos, que són més de tipus humà, de tipus de cortesia veritable, democràtica, d'actitud democràtica, de reconeixement del que representa un altre, que no els ha tingut en compte, no els ha fet. Però no li estic demanant que faci res ara. Li estic demanant, perquè vostès recorden, ara fa unes setmanes, que va venir la cap de l'oposició de Catalunya, el senyor Inés Arrimadas, a manifestar-se aquí davant de la Casa de la República. Vostès van veure una porta oberta. Aquí, doncs, una persona que està a les antípodes del que defenso jo en termes nacionals. Però la porta oberta és els gestos que en democràcia calen. Donar la mà al que pensa exactament el contrari que tu. Intentar entendre les possibles raons que pugui tenir l'altre, perquè tots tenim una part de raó, també les té, naturalment, el senyor Iceta. Però aquest esforç d'algú que podia intuir, que podia estar cridat a presidir la cambra alta del Senat, no l'ha fet. Però ni això és un retret, ni això és una exigència de res. Estic simplement descrivint això. I disculpi que ara me'n recordo una pregunta que m'ha fet una companya de si algú del PSC o algú del PSOE s'havia posat en contacte amb mi. No s'hi ha posat en tot aquest any i mig. Ni directament, ni indirectament. Jo també ho lamento, això, perquè crec que els que representem una part important de la ciutadania, que a més hem pogut parlar sense cap problema, insisteixo, sense cap problema, a dins de molts parlaments d'estats de la Unió Europea, amb diversos grups polítics, crec que aquest gest de reconeixement del que representem hauria exigit un mínim interès per dir, escolta, a veure, com veus les coses? Passat un any i mig d'exili, com ho estàs vivint? Què penses? Tot això que crec que tothom, en sentit comú, hauria fet, no ha passat en el cas del PSC. Però, de debò, insisteixo, això no és un retret. Demanaria que no s'interpretés amb les paraules com un retret, és una descripció dels fets que, en qualsevol cas, descriuen també una actitud. No és, crec jo, la millor actitud. Des del meu punt de vista no és aquesta. El senyor Pedro Sánchez, jo no sé on va estar ell tots aquests mesos, on ha estat, perquè això no és el començament. El començament va ser el 155. I allò sí que va ser un molt mal començament. Va continuar després amb la suspensió de diputats, amb la interferència en les decisions
del Parlament de Catalunya. Està continuant ara amb electes al Congrés i al Senat que no estan sent respectats. No haurien d'estar a la presó, no haurien d'estar a la presó. I per tant, no és que comencem ara. Fa molt de temps que nosaltres vam començar a veure quines eren les conseqüències de la repressió. Nosaltres estàvem asseguts en una taula de diàleg amb el govern espanyol del senyor Pedro Sánchez. Nosaltres vam votar el senyor Pedro Sánchez una moció de censura. Això va ser un començament o no? Tot això no s'ha d'oblidar el senyor Pedro Sánchez. Entenc, però, que estem en campanya electoral i segurament les coses rellevants o que hàgim... En fi, el que m'interessarà, dit d'aquesta manera, el que m'interessarà sentir de Pedro Sánchez és el que hagi de dir a partir de l'endemà de les eleccions. Hola, bon dia. Soc l'Anna Forment, de Televisió Espanyola. Abans, a una pregunta de la meva companya de Ràdio Nacional, deia que hi havia una feina a fer des de l'exili, una feina a fer des de les presons. Retreu a Oriol Junqueras que s'hagi presentat a aquestes eleccions com a cap de llista? No, al contrari. És més, si jo hagués tingut la possibilitat de votar l'espitxer en candidat, ho hagués fet. I no tinc cap problema, al contrari. Al contrari. Crec que, fixi-s'hi, no li retrec, que jo m'havia proposat per anar de número 2. No, per tant, zero retrets. Crec que la força del que representa la gent a la presó, la seva dignitat, la seva fermesa, i la força del que representem a l'exili, la nostra feina combinada, és un projecte imbatible. Per tant, no hi ha cap retret, al contrari. A mi m'agradaria que ell pogués estar fent tantes compareixences de premsa, tants viatges, tantes reunions com els que jo puc fer, perquè ell hi té dret a fer-ho. I si no ho està fent, li estan privant uns drets que li assisteixen, d'entrada perquè és innocent, però després perquè és una persona que ha estat escollida i ha de poder representar els seus ciutadans amb igualtat de condicions que la resta de diputats o de senadors. Sí, buen día, Blanca Bastiano, de A3 Media. Quería preguntarle por dos asuntos, siguiendo con el tema de IZ, escuchándole a usted, escuchando también lo que ha dicho Esquerra, parece que darán vía libre a que sea senador, puesto que ha dicho que eso no está en cuestión. Otra cosa es lo que hagan después, si le votan o no como presidente del Senado. Y por otro lado también, si consigue su acta de diputado, ¿volverá a España, irá a Madrid a recogerla, está dispuesto a que le detengan? En primer lugar, yo he dicho que no está en cuestión que el PSC tenga derecho a un diputado designado por el Parlamento catalán. Esto nadie lo discute. La ley, los resultados, la voluntad de la gente en Cataluña quiere que el PSC tenga ese senador nombrado por el Parlamento de Cataluña. Nunca esto ha sido en discusión, pero hay unos trámites que por respeto a incluso a las leyes y al procedimiento se deben cumplir. No se puede dar por hecho que una persona ya va a ser nombrada senadora por un parlamento si en ese parlamento ni tan siquiera se ha reunido, ni ha habido la comisión pertinente en esos casos, ni se ha producido la formulación de estos casos. Ha habido una falta de respeto hacia la soberanía del Parlamento de Cataluña. Yo me refería a eso, naturalmente. Si hay vía libre o no lo va a decidir el Pleno del Parlamento de Cataluña. El Pleno del Parlamento de Cataluña es el órgano soberano. Y la posición de Junts per Catalunya la va a defender Junts per Catalunya, no otros, Junts per Catalunya. Y la va a defender su portavoz y va a explicar nuestra actitud ante esta petición. Por tanto, en ese sentido, no hay que avanzar nada. Va a decidir el Parlamento de Cataluña. También quiero recordar que el Parlamento decidió, el Pleno del Parlamento, no suspendernos como diputados y hoy estamos suspendidos como diputados. Nos gustaría que todas las decisiones del Parlamento de Cataluña fueran respetadas. La segunda pregunta que usted me formula, mi pregunta continúa siendo la misma. ¿Van a respetar los poderes del Estado español las reglas de juego de la Unión Europea? ¿O van a continuar estando en el ranking de los países que más incumplen tratados, normativas europeas? Lo digo porque el sufragio pasivo, el derecho a ser representante de los ciudadanos europeos, que es lo que son las elecciones europeas, no son representantes de un Estado enviados en el Parlamento, porque como saben ustedes, en el Parlamento las atribuciones son por espacios ideológicos y no por territorios. ¿Van a respetar lo que es el sufragio pasivo, que es un derecho muy de fondo de la Unión Europea,
o van a intentar buscar atajos para que este derecho sea, de hecho, como está pasando ya hoy como diputado del Parlamento de Cataluña, violado de facto. Esa es la pregunta. ¿Tengo inmunidad? Sí. ¿Esta inmunidad me habilitaría para poder completar todos los trámites que la LOREC exige? También. ¿Va a ser eso posible? La pregunta se debe formular a las autoridades españolas. Bon dia, Núria Oriols, del diari Ara. Abans ha dit que l'Estat ha impedit que vostè fos escollit president al Parlament de Catalunya, que ha construït tota una enginyeria jurídica. Vostè, per tant, dona per descartada en aquesta legislatura la possibilitat de restitució, tenint en compte que agafarà l'acte al Parlament Europeu? I segona pregunta, ha insistit molt en el diàleg en aquests dies, durant els actes públics. La pregunta és si després del referèndum de l'1 d'octubre i la declaració d'independència al Parlament, la única via que contemplen per seguir el procés és un referèndum acordat amb l'Estat espanyol i que tota la política se centrarà en aquesta direcció. Moltes gràcies. Jo la restitució la vaig defensar i la defenso, però no depèn de mi. El 30 de gener l'Estat va irrompre d'una manera absolutament il·legítima i il·lícita, amenaçant el Parlament de Catalunya, i va fer inviable una investidura. I després es van succeir un seguit de fets, després del meu empresonament a Alemanya, després de la meva suspensió unilateral per part del senyor Llarena, que continuen creant greus dificultats. La tramitació de les lleis que podrien fer o dels reglaments que podrien fer possible aquest nomenament també s'han demorat moltíssim. Per tant, la renúncia no és meva. Jo no renuncio. El que passa és que nosaltres tenim una necessitat i unes prioritats, que és defensar de manera activa els interessos de Catalunya i de la Catalunya que vam decidir a l'octubre del 2017, allà on és més eficaç en aquests moments. Jo em sento, com a parlamentari català, suspès, vull dir, bloquejat, no només pel tema del salari, sinó perquè no se'n restitueixen els drets polítics. No puc tenir dret a iniciativa política. Se'm vol forçar a acceptar una realitat que jo, com saben també vostès, estic contestant des dels àmbits jurídics, perquè crec que he de fer valer els meus drets fins al final. Però si algú volia paralitzar-me, crec que jo no ho he de permetre, si en tinc la possibilitat. Del diàleg jo n'he parlat sempre. En vaig parlar a partir del dia 1, em vaig parlar al discurs del dia 4, em vaig parlar en el meu discurs al Parlament el dia 10, em vaig parlar entre el 10 i el 20, i el 27 manta vegades. N'he parlat en el llibre que vaig publicar ara fa uns mesos, parlant de la crisi catalana, en aquest llibre, que és un intent d'explicar sobretot a Europa d'on ve aquest conflicte i quines són les vies de solució. Per tant, el concepte diàleg l'hem conjugat tots en el món de la independència, tots, i el conjuguem perquè és una prioritat. No és cap renúncia al diàleg, al contrari, és una fortalesa. Però el diàleg sobre què? D'entrada ha de ser un diàleg sobre iguals, entre iguals. Si no és entre iguals, ja no és un diàleg, és una altra cosa. I sobre quines qüestions? Doncs sobre les qüestions que tot el món està veient que són rellevants en el conflicte Catalunya-Espanya. És clar que hi ha un munt de coses que ens interessa parlar i que el govern de Catalunya necessita que es resolguin per continuar servint en el benestar dels ciutadans. Per descomptat. No només no en fugim, sinó que ho exigim. Però hi ha qüestions molt rellevants, sobretot a partir de la sentència del Constitucional del 2010, que exigeixen per part de l'Estat espanyol una actitud de diàleg que mai no hem trobat tampoc, i lamento haver-ho de dir, amb el senyor Pedro Sánchez, malgrat haver rebut els vots favorables de tots nosaltres a la sessió d'investidura. Per tant, diàleg sempre. Sobre què? Sobre el que ens convé als catalans, que és decidir el nostre futur. I això se'n diu dret a l'autodeterminació. És aquesta l'única via? És clar que no ho és, no ho ha sigut mai l'única via. Però és que ja ho vam dir en el seu moment. Vaig proposar al Parlament de Catalunya i es va aprovar la creació d'un pacte nacional pel referèndum que prioritzava, i crec que es va quedar molt clar que aquesta era la prioritat, un acord amb l'Estat espanyol. Però ens hem de rendir a les evidències. La política s'ha de fer sobre la realitat, no sobre el que ens agradaria que passés. Si vostè em pregunta, li agradaria que hi hagués una negociació amb l'Estat espanyol per poder fer un referèndum
i acordar-lo com es va acordar en el cas d'Escòcia i com segurament s'acordarà també en el proper referèndum d'Escòcia. Rotundament sí. És clar que sí, perquè això crec que reuneix la majoria dels catalans, els que són partidaris de la independència i els que són contraris a la independència, però que estem d'acord que això només pot tenir una resolució que és democràtica. A la democràcia i en la defensa del dret a l'autodeterminació, que és un dret que assisteix a les minories, i nosaltres som una minoria, i com a minoria tenim dret a exercir aquest dret, hi ha altres camins, si no hi ha més remei que per superar un estat que només continua reprimint, que es nega el diàleg, que es nega qualsevol tipus de reforma per exercir el nostre dret a l'autodeterminació. La prioritat va ser, és i serà sempre la via de la negociació del diàleg. Però naturalment nosaltres no quedarem bloquejats en un espai de temps indefinit a l'espera que algun dia, per una raó màgica que desconeixem, hi haurà una majoria espanyola que no la veiem per cap costat, s'obrirà allò que fins ara s'ha tancat. Deixi'm acabar dient-li que en aquest sentit l'estratègia europea és molt important, molt important. Poder exercir pressió i vigilància, que hi hagi una mirada compromesa des d'Europa, des del cor d'Europa, a l'actitud de l'estat espanyol en aquesta nova etapa, crec que serà molt rellevant per si hi ha opcions o no a que l'estat espanyol finalment s'assegui a la taula que està parada des de fa molts anys. Hola, bon dia, soc la Ivanguera de l'Independiente. Ha deixat vostè molt clar que està molt decebut amb l'actitud de Miquel Iceta en concret i del PSC en general, però malgrat això m'agradaria saber si veu la proposta de Miquel Iceta com a president del Senat com un gest del president espanyol i si creu que aquesta presidència podria servir per evitar que el 155 s'instal·li permanentment en el debat del Senat durant la propera legislatura. A veure, no és un tema de si els catalans són millors o no són millors per presidir el Senat. Nosaltres no hem fet mai qüestió d'això. Ens podem entendre amb tothom. No. El senyor Iceta va ser una persona que va estar al costat del 155. Crec que és públic i notori. Segurament hi ha aspectes encara d'aquells dies que no se saben del tot i ja se sabran en el seu moment, però el senyor Iceta no va tenir dubtes i entre les persones que feien esforços perquè s'apliqués el 155, el senyor Iceta hi era. Per tant, gestos, jo no n'hi veig més aviat. Si hagués de veure i hagués d'interpretar el gest, me'n malfiaria bastant. I ho dic sense cap tipus de segones. Senzillament, el senyor Iceta no s'ha caracteritzat per facilitar precisament el desescalament del conflicte. I en el moment en què el PSOE tenia una eina, una corda, molt important per evitar aquesta deriva repressora, aquesta regressió democràtica greu, que ha fet a més un dany reputacional a la imatge d'Espanya considerable, no ho va fer. És més, es va abraonar de manera entusiasta en la pila, en el tripartit del 155. Després l'he vist actuant al costat de Ciudadanos i al costat del Partit Popular sense cap problema. L'he vist participant en manifestacions on hi ha gent també de Vox. Creguin que això no és un bon auguri, no és un bon gest, però insisteixo, no sé si és el tipus de gest que esperem tots els partidaris de la independència que ha de tenir el president del Senat. Probablement, si el senyor Iceta hagués fet un discurs d'empatia cap als que pateixen, de comprensió cap als que pensen diferent, de protecció de les minories que estan perseguides, això l'habilitaria de manera rotunda a ocupar un càrrec de responsabilitat. És veritat, té els vots en el Parlament espanyol, en el Senat espanyol, perdó, té els vots suficients per sortir escollit president del Senat. Però nosaltres pensem que és una mica més que les majories per fer-ho. Fixi's, la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, és a la presó. És una persona que no va fer res per estar a la presó, res. Que és absolutament innocent, que va presidir un Parlament que es va desviure per intentar que el debat presidís les decisions polítiques. No va rebre un tracte correcte la presidenta Forcadell, no l'està rebent ara un tracte correcte. Estaria bé que el senyor Iceta, que hauria de presidir, diu que vol presidir una càmera de representació territorial davant d'una persona que ha sigut una lleial presidenta del Parlament de Catalunya, que està empresonada injustament, hagués tingut una altra actitud. Però
tinc la sensació que això em porta que algú pensi que estic posant condicions. No estic posant cap condició. Finalment, el tema del 155. Primer, el 155 és un mecanisme que té uns funcionaments que no va només a la carta en funció de si hi ha una majoria política que el vol aplicar. Hi ha d'haver-hi unes raons, almenys fins ara el recorregut constitucional era el següent. El govern ha de fer un advertiment via Consell de Ministres o via carta a un govern que se suposa que incompleix, li ha de donar l'oportunitat de complir, i si no ho fa, ha de poder, té la possibilitat de fer complir allò que aquell govern suposadament no vol complir per mitjans propis. Això és el que diu el 155. Té una tramitació lenta. Té una tramitació. El Consell de Ministres ho eleva al Senat hi ha un debat, es publica, etc. S'hauria d'acreditar molt bé exactament quines són les raons que impulsaria el 155. Jo no en veig ni una, no les veia aleshores, però és que ara tampoc no les veig. Per tant, quina és la millor garantia de no aplicació del 155? Doncs el respecte per aquella gent, aquells representants, aquells ciutadans de Catalunya que no pensem com la majoria política que hi ha a l'estat espanyol. Som una minoria que requereix aquest respecte i precisament un dels deures de caps d'estats, presidents de govern, presidents de parlaments i de senats és justament que les minories tinguin veu, que les minories es puguin expressar i que puguin ser respectades davant d'aquesta pressió de les majories. Hi ha cinc paraules més demanades. Són les últimes que acceptem perquè ja anem una miqueta tard de temps. Per tant, doncs, la gent us ho anirà repartint. Marina. Bon dia, president. Marina Fernández, del Nacional. Posant-nos en l'escenari que Junts per Catalunya finalment aconsegueixi entrar al Parlament Europeu, no sé si ja tenen al cap en quina família quedarien vostès assignats, en quin grup parlamentari, si a l'ALE, on hi ha Esquerra Republicana, si treballen en algun altre escenari, i des d'allà dins, quina seria una de les primeres mesures que vostès podrien impulsar. I m'agradaria també, si em pogués fer un petit esment, vostè, que ha encapçalat un govern de coalició amb Esquerra Republicana, com tot aquest cicle electoral que hi ha hagut pot acabar malmetent o no el govern Torra. Moltes gràcies. Nosaltres hem, i jo particularment, estat molt clar sobre el grup parlamentari. Nosaltres només estarem en el grup parlamentari que defensi el dret a l'autodeterminació i que respecti els drets humans. Per tant, això ja exclou alguns grups. Per exemple, el grup liberal, que clarament s'ha mostrat hostil a la idea del dret a l'autodeterminació. I ens obre la porta a grups com el que vostè ha esmentat també, que sí que han demostrat un compromís explícit amb el dret a l'autodeterminació i amb els drets humans. És molt important també això per nosaltres, perquè nosaltres, el país que volem bastir, o és basat en una defensa radical dels drets humans o no ens interessa. No ens interessa. Per tant, això fa que hi hagi unes famílies polítiques en les quals nosaltres no ens hi sentim cridats a pertànyer i en d'altres en què nosaltres estudiarem d'incorporar-nos-hi. Dit amb tota claredat. Mesures. Nosaltres tenim dos grans o tres grans eixos que en el programa electoral es poden veure. El primer és, naturalment, la defensa de Catalunya, la defensa del dret a l'autodeterminació, la defensa dels drets i llibertats dels catalans, la denúncia de la repressió, treballar per l'alliberament dels que estan a la presó i el retorn dels que estan a l'exili, el liderar propostes de solució política que Europa s'hi pugui involucrar. Aquesta és una via clara que té a veure amb el que ens va portar a l'exili. I té a veure també amb la feina que hem fet aquest any i mig i en què amb els recursos justets de què hem disposat hem pogut fer molta feina en aquest sentit. Segon eix, la defensa dels interessos de la societat catalana en particular, en el sector primari, en el sector de les telecomunicacions, en el sector del finançament, en un seguit de sectors en què Europa pot fer coses que les està fent però que Espanya incompleix i que necessitem millorar moltíssim el grau de compliment d'Espanya en un seguit de transposicions, de directives que són d'obligat compliment, perquè això afecta la vida quotidiana dels catalans. Ahir, en un míting a Amposta, jo recordava precisament els incompliments de l'estat espanyol amb la directiva Marc, el tema de l'aigua, de com l'incompliment d'això fa que es provoqui la regressió del delta, que és un element essencial per les Terres de l'Ebre i per Catalunya. Per tant, segon eix,
defensar els interessos en termes d'infraestructura, en termes de compliment dels programes, en termes d'acompanyament també de tota aquella gent que té interès i que sap que a Europa hi ha moltes solucions i moltes més portes obertes de les que es pot trobar a l'Estat espanyol. Hi ha un tercer eix que relliga sobretot amb el primer, que és contribuir amb altres pobles d'Europa, amb altres electes d'Europa que estem preocupats per el risc que hi ha a la democràcia europea. Un risc amenaçat per populismes, per xenofòbia, per aquest ressorgiment d'un nacionalisme d'estat molt ferotge, a vegades disfressat d'aquest patriotisme, que, de fet, amenaça la diversitat i amenaça les minories. Nosaltres necessitem reforçar la democràcia europea. No podrem ser forts com a espai social, econòmic, polític, si no ho basem en un aprofundiment democràtic. Per tant, ha d'haver-hi tolerància zero en els incompliments dels estats en relació als drets humans. Ha d'haver-hi respostes clares. Hem de ser una potència indiscutible en termes de drets humans. Hem de poder anar amb el cap ben alt quan hi ha un conflicte, sigui a Venezuela, sigui on sigui, en relació als drets humans, i anar-hi amb un full de serveis immaculat, anar-hi com una veritable autoritat moral per poder donar lliçons com les que calen en els llocs on els drets humans són trepitjats. Anem a fer això també. Anem a lluitar contra el canvi climàtic, anem a lluitar contra els efectes de la pobresa energètica o de les explotacions, de les desigualtats, que fan que hi hagi gent que busqui a Europa un futur que les guerres o les misèries o les privacions o les desigualtats impedeixen en el seu país. Anem a fer això. Llavors, fixi's que li he descrit un paisatge en el que algunes famílies hi entren i algunes altres no. President, falta la segona, de com pot afectar aquest cicle electoral l'actual govern de coalició amb Esquerra Republicana. Sí. Jo espero que no l'afecti perquè aquest govern ha demostrat una resiliència extraordinària. Miri que hi ha gent que tenia ganes, hi ha que ni es formés, que quan es va formar que li donava 4 dies de vida, que ha buscat les pessigolles pel dret i pel revés, que tindria, vaja, que està descomptant els dies en el calendari per veure quan poden haver-hi eleccions anticipades. Abandonin tota aquesta idea. Aquest govern justament s'ha anat fent fort en base a aquestes dificultats que s'ha trobat i que ha hagut de suportar. El president Torra és un president que no s'ha arrugat. Tristament ha d'anar a declarar aquesta setmana en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per haver defensat drets fonamentals, la llibertat d'expressió. Però això no l'ha espantat ni l'ha tirat enrere. Em consta, per les converses que tinc amb el president i per altres membres del govern, que hi ha una coordinació eficaç entre, com ja hi era en el govern que jo vaig presidir, entre els consellers i conselleres de Junts per Catalunya i els d'Esquerra Republicana, que les polítiques són compartides, que hi ha la lleialtat de govern que hi ha d'haver-hi. Som dos partits diferents, lògicament, i tenim situacions molt diferents cadascun. El president del partit d'Esquerra Republicana és a la presó, la secretària general és a l'exili. Nosaltres tenim el president del grup parlamentari encara de Junts per Catalunya a la presó, jo sóc a l'exili. Això dificulta també les coses, però detecto unes ganes molt lleials en el govern de Catalunya de suportar, de superar aquests auguris que planen des del dia zero que va començar a funcionar sobre el govern de Catalunya. Li desitjo llarga vida, perquè no és bo. Tots aquells que volen estabilitat per a Espanya crec que haurien de voler també estabilitat per Catalunya. I, per tant, no és bo que des de fora del govern algú intenti posar-li pals a les rodes per veure si s'entrebanca, veure si dura poc. El govern de Catalunya té una majoria al Parlament. Tira endavant les seves polítiques, que són molt necessàries, i té una feina dificilíssima, que és recuperar-nos dels efectes devastadors que va tenir l'aplicació del 155. Bon dia, president. Oriol Marc, de Nació Digital. Dues preguntes. La primera, vostè aposta perquè aquesta legislatura sigui llarga, però en cas que les circumstàncies portessin el govern a convocar unes eleccions anticipades, manté que vostè, com ha dit abans, no seria el candidat perquè no hi té cap interès. I una segona, tenint en compte que Oriol Junqueras també és candidat al Parlament Europeu com vostè, m'agradaria saber quin és l'últim contacte que han tingut, malgrat les dificultats de la presó i de l'exili. Moltíssimes gràcies.
Moltes gràcies. La legislatura ha de ser llarga, perquè així són les legislatures en països que busquen l'estabilitat. Vam votar el dia 21 de desembre amb unes condicions extremes i d'allà en va sortir una majoria molt reforçada que vol unes determinades coses. I hi ha un govern que respon a aquesta majoria. Naturalment, pot haver-hi discrepàncies amb algun dels grups, poden buscar algunes majories puntuals i en algun moment es poden perdre. Però el que és el sentit d'allò que va votar la gent el 21 de desembre és el que dona raó a aquest govern i a una legislatura que ha de ser llarga. Li hem de donar un temps a un govern que segurament és el que ho ha tingut més difícil de tots els governs de, diguem-ne, la recent autonomia de Catalunya, des de l'any 80. Segurament és el govern que ho té més difícil. Per tant, crec que és esperable de tots, especialment d'aquells partits de l'oposició que volen tenir responsabilitats d'Estat, que s'ajudi, que no es posin pals a les rodes, que s'entengui les enormes dificultats que té aquest govern, de tot tipus. I per tant jo em trec el barret pels esforços que està fent el govern per arribar a servir els catalans i fer-ho en allò que són els períodes naturals de les legislatures en democràcia, que són en aquests 4 anys. L'Oriol Junqueras, amb tots els de la presó en general, hi tenim contactes verbals a través de persones que hi parlen, que els van a visitar, que ens porten missatges i que ens anem intercanviant. Això més o menys tots crec que anem sabent els uns dels altres per aquest canal. A vegades són contactes personals d'algú, a vegades és un advocat. La meva dona va arribar a anar també a la presó per 2 ocasions per parlar-hi. I vaja, no hi ha un... malgrat la distància i els greus impediments, no hi ha un desconeixement, al contrari, hi ha un coneixement. Jo he rebut missatges d'ànim, ell n'ha rebut de meus, per tant, i això en aquests moments, per damunt de la situació política de cadascú, per damunt de si som en partits polítics diferents, és el més important. Si l'altre dia que vaig fer la campanya electoral un míting o un acte amb en Jordi Sánchez, a mi se'm feia difícil parlar de política amb algú que porta tant de temps empresonat i amb qui no he vist. I de fet, si ara parlem de l'Oriol o d'en Raül o de la Carme o de la Dolors, a mi el que m'agradaria és parlar de les seves vides, de la seva família, de com estan. És el que em preocupa més en aquest sentit. El tema polític passa molt a segon lloc quan veus el patiment d'un pare de família, el patiment d'una parella, en una situació que em fa l'efecte que ningú que tingui una mica de decència pot acceptar. Per tant, en aquest sentit, m'agradaria que el senyor Oriol Junqueras pogués participar de tots i cadascun dels actes de campanya electoral on vulgui participar, de tots, i que pogués sortir de la presó immediatament per exercir la responsabilitat que els ciutadans de Catalunya li van encarregar, amb molt de suport, per cert. I que si és escollit eurodiputat pugui venir aquí i fer la feina que els ciutadans li encarreguin. Aquesta és la relació que m'agradaria tenir amb l'Oriol. Hola, bon dia. Sergi Guitian, de La Vanguardia. Jo li volia preguntar sobre la formació, sobre Junts per Catalunya, arrel de... també de l'ascens que marca l'últim CEO i que no es veu traduït en altres enquestes com per exemple les municipals. Voldria preguntar-li si creu que encara la formació depèn molt de la marca Puigdemont, que això es ressent a altres tipus d'eleccions com les municipals o les passades generals, i això si ho atribueix d'alguna manera a la força que encara té la marca Puigdemont o si a la feblesa que pot tenir Junts per Catalunya com a marca electoral. A veure, cap de les dues coses. Ni Junts per Catalunya és una marca feble, al contrari, és una marca consolidada, és una marca que va tenir a les eleccions generals un resultat superior que li vaticinaven totes les enquestes i que, a més, va poder mantenir aquests 500.000 de vots que ja havíem tingut aproximadament a les eleccions del 2016. I no existeix una marca Puigdemont. No existeix, primer perquè no ha d'existir, i segona perquè no la compraria ningú com a tal. No hi ha una marca Puigdemont. El que hi ha és una responsabilitat política. Jo sóc el president de la Generalitat de l'octubre del 17, que va ser destituït il·legítimament. La gent veu això.
I al meu lloc, si hi hagués una altra persona, veuria exactament el mateix. No és un tema personal, això. És un tema de representació i de la defensa que hem vingut fent d'aquesta posició en tot aquest any i mig. Sobre el que diuen les enquestes, som molt escèptics tots. És veritat que sempre ens falta temps, nosaltres, i que tenim moltes dificultats. Hi ha unes de pràctiques. El tema de la papereta és un... La gent no es pot arribar a imaginar la dificultat que representa que no hi hagi les paperetes ensobrades a totes les llars de Catalunya per tots els votants. És així. És una dificultat clara. No sé en quin percentatge afecta en el percentatge de vot, però ens afecta. I aquest tipus de dificultats que en tenim fa que a vegades a les enquestes nosaltres mai sortim ben representats. Passarà el mateix a la ciutat de Barcelona. L'equip del Quim Forn i de l'Elsa Artadi està fent una feina extraordinària pel que m'estan explicant. Seguríssim que trencaran les enquestes i els vaticinis. Ho vam fer el 21 de desembre. Jo, vaja, no les miro, les enquestes. Me'ls diuen, me'ls envien, però la veritat no les miro perquè... no per allò de que l'enquesta de veritat és el dia de les eleccions, no pel tòpic aquest, sinó perquè, malgrat que estiguin ben fetes totes des d'un punt de vista científic, no hi ha cap dubte sobre això, hi ha tanta volatilitat, per factors que no controlem, l'impacte de la xarxa social, notícies que et poden canviar el paisatge d'un dia per l'altre, no sabem quin efecte pot haver tingut una cosa sobre l'altra, i com que el procés de fer una enquesta és un procés que demana un treball de camp i demana uns dies de processament i uns tècnics, uns professionals que llegeixin adequadament les dades i una entrega de resultats, en aquest procés poden canviar moltes coses i fa que després d'aquella enquesta no es correspongui a la realitat i la gent pensi que són enquestes, diguéssim, que estan mal fetes. No té res a veure amb això. Estem en un moment molt volàtil, en què hi ha, com que és tan excepcional tot, qualsevol cosa pot decantar la balança d'una manera imprevista. Ara les enquestes diuen que hi ha un triple empat a les europees, fa 3 setmanes nosaltres no sortíem, no ho sabem. Jo no vull basar l'estratègia, i és el que ha recomanat també l'equip de Junts per Catalunya, basar l'estratègia en el que diguin les enquestes circumstancials. És un camí de fons, el nostre, i plegat de dificultats, però és un camí ferm, serè. Jo confio que les coses a nivell de Catalunya ens aniran molt bé, que les candidatures de Junts per Catalunya ara del territori tenen molts bons representants amb una alta taxa de renovació i de transversalitat, i per tant que farà un molt bon resultat. Hola, bon dia, president. Soc Xavier Balló, de Onda Cero. Abans, quan parlava de la seva estratègia per recollir l'acte d'eurodiputat, deia que vostè tindria la immunitat per complir amb tots els tràmits, però que hauria de ser l'Estat qui s'hauria de pronunciar sobre si fa això possible. Vol dir que vostè demanarà un pronunciament previ de les autoritats judicials o assumiria el risc de venir a Madrid a recollir l'acte i després lliurar batalla judicial des d'aquí un cop fet aquest pas? Això d'una banda, i de l'altra banda també m'agradaria preguntar-li com creu que la Generalitat hauria de respondre a una eventual sentència condemnatòria des del Tribunal Suprem, i si està d'acord amb el que va aprovar l'Assemblea Nacional de Catalunya fa 15 dies sobre que si després de superar un 50% de vots es podria declarar la independència novament. Moltes gràcies de la seva pregunta. No és que demani un informe, el que demanem és un compromís de l'Estat espanyol en complir les regles del joc i en respectar el mateix que ha respectat amb altres precedents. Crec que és important saber-ho, perquè està en joc una mica també la credibilitat del sistema europeu en el seu conjunt. No crec que sigui tampoc fora de realitat pensar que l'Estat espanyol pot pledejar i que aquest és un cas que pot acabar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Pot ser. Però nosaltres estem contents que pugui acabar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, si és que hi ha d'acabar, perquè ens assisteix la raó i perquè és un àrbitre neutral i perquè les feines a Europa es fan d'una altra manera, amb uns altres estàndards. Per tant, en aquest sentit, crec que a l'Estat espanyol, deixi'm-ho dir-li sense que soni de debò provocació o a cinisme, li convindria normalitzar i facilitar que si hi ha uns resultats electorals, els representants puguin exercir, representants en plural,
parlo de la Clara Ponsatí, d'Antoni Comín, de l'Oriol Junqueras, d'en Raül Romeu, però parlo de tothom que té una... poder exercir amb normalitat, perquè seria la millor imatge que podria donar Espanya a Europa. I és molt més fàcil, molt més còmode per a Espanya explicar aquest relat de respecte d'un dret fonamental que no haver d'intentar justificar el que de fet no poden justificar, i és que hi hagi presos polítics a la Unió Europea. Ho dic de veritat, crec que seria una part de la solució, que això ajudaria a posar maons en aquesta solució que només pot ser política. Per tant, jo crec que un compromís explícit del preparador de les autoritats espanyoles amb el respecte a les regles del joc de la Unió Europea crec que seria una bona notícia, insisteixo, també per a Espanya, per a la imatge d'Espanya. Sobre l'eventual sentència condemnatòria, jo busco i espero una eventual sentència absolutòria, que seria també, com he dit ara, una gran notícia per a Espanya, perquè podria explicar a Europa que efectivament allò que no ha vist cap tribunal europeu tampoc ho veuen els tribunals espanyols, i que malgrat que hi ha hagut un intent de persecució política, la justícia actua de manera independent i neutra del poder polític. I que fos així, crec que ens alegraria a tots, i evidentment una reacció davant d'una absolució d'immensa felicitat i alegria per les persones afectades, però sobretot perquè seria la restitució del camí de la política i l'erradicació del camí del Codi Penal per resoldre conflictes polítics. En el cas que es produeixi una sentència condemnatòria, ho valorarem, crec que no hem de tenir pressa, crec que no hem de precipitar-nos, perquè no controlem dos elements fonamentals de la sentència. Un, el seu contingut, no ho sabem. Dos, quan sortirà, en quines condicions sortirà, no ho sabem. Per tant, és molt prematur ara haver-nos de posicionar, si vostè em pregunta què hauria de fer el govern, una altra cosa, les entitats com l'ANC, Òmnium, que poden tenir, i segurament han de tenir la seva visió, però el govern de Catalunya ha de ser molt prudent en aquest sentit i no, com ha vingut fent fins ara, efectivament, no dir, mira, farem això exactament, esperarem. Nosaltres lluitem perquè hi hagi una absolució, que és el que també espera dels nostres companys a la presó. Sobre l'ANC, jo sempre he respectat les decisions que prengui la societat civil, les podem compartir, no les podem compartir, però de fet l'ANC recorda una regla d'or de la democràcia, que és els vots de les majories. En absència d'un acord amb l'estat espanyol per decidir majories qualificades en la presa de decisions d'aquesta transcendència, en absència d'un acord en aquest sentit, preval la regla d'or de la democràcia, que sempre guanya qui té un vot més que l'altre. Nosaltres ja vam dir en el seu moment que estàvem disposats, jo li vaig dir personalment al president Rajoy en aquell moment, que estàvem disposats a negociar unes condicions d'un referèndum, no només de la data i la pregunta, sinó que contemplés també una majoria qualificada. Recordo haver-li posat el cas del referèndum de Montenegro. Bé, jo crec que aquest any i mig de parlar amb molta gent d'arreu d'Europa, crec que aquest no és un mal escenari, que aquest és un escenari que seria bo per tothom i que ens acostaria a la solució que de fet Europa voldria, que és que hi hagi una votació neta, clara, en la que les dues parts estiguin respecte i que en participin. Dit això, l'ANC ha fet una feina colossal tots aquests anys, l'està fent, jo en soc testimoni en primera línia, especialment la feina que va fer l'ANC a Alemanya, i la continuarà fent, i la necessitem molt, l'ANC. Bon dia, president. Pau Rumbo, de Ràdio Barcelona, de la cadena SER. M'agradaria tornar per un moment a la qüestió de l'estabilitat del govern. El passat octubre el president Torra i el vicepresident Aragonès van compareixer i es van conjurar a mantenir la unitat almenys fins la sentència del Suprem. Vostè acaba de dir que la legislatura hauria de ser llarga. M'agradaria saber quin creu que és el millor escenari de durabilitat d'aquest govern, més també tenint en compte algunes de les coses que s'han dit en campanya electoral. Sense anar més lluny, alguns dirigents de la seva formació han arribat a dir que Esquerra no els genera confiança. Gràcies. No estic al cas de declaracions de dirigents de Junts per Catalunya que posin en qüestió el govern, sincerament. Més aviat veig que a Junts per Catalunya hi ha una gran vocació de protegir el president Torra, de protegir l'acció de govern i d'explicar-la i de treballar des del Parlament per l'impuls del programa de govern que es va aprovar amb la investidura del president Torra. Per mi la clau és el que ja estan fent el vicepresident Aragonès i el president Torra, que és que hi hagi reunions permanents de coordinació. Sempre hi ha diferències, també n'hi havia en el govern que jo presidia, i les resolíem sempre amb les sessions
regulars de trobades on de caràcter personal moltes vegades es resolien molts conflictes, que són conflictes també explicables tots ells. No? La idea principal és no fer-los grans, perquè no ho són. No els fem grans. A vegades hi ha entorns d'uns i altres que no hi ajuden, però també en campanya electoral a vegades hi ha més nervis del compte. El que és important és la feina que es fa a l'interior del govern. I a mi, pel que em consta, de forma directa, dels dos, de com va venir el vicepresident Aragonès aquí, del que m'explica el president Torra, del que m'expliquen col·laboradors seus, és que hi ha aquesta coordinació i aquesta complicitat fins al personal entre ells dos. Això és clau. I per tant, en aquí, les decisions que prengui el govern de Catalunya s'hauran segur i estaran basades en aquesta confiança mútua que es tenen, perquè ens hi juguem el país. Això crec que tenim clar tots, que això no és una cursa de sigles de partit, això és una cursa de país, i que per mi ho tinguin clar el vicepresident i el president del meu govern, això em tranquil·litza molt. Més enllà del soroll, molt d'aquest soroll també és interessat. Ja he dit abans, hi ha molts interessos que el govern de Catalunya no rutlli, no pugui servir bé als ciutadans, tingui dificultats allà on no hauria de tenir. Hi ha moltes dificultats, però si som capaços d'aïllar-nos d'aquest soroll, si som capaços de continuar mantenint la lleialtat a dintre del govern i la solidaritat entre tots els consellers i conselleres, aquest govern és el pal de paller que necessitem per aquests moments de travessia tan difícil. No, afeblir-lo no ens ajuda a l'objectiu. Li vam encarregar una feina molt difícil en aquest govern, molt difícil, la més difícil de la democràcia, que és restituir unes condicions de devastació que havia deixat el país, a la majoria, el tripartit del 155. I ho està fent. Ho està fent amb honor, ho està fent amb lleialtat, amb el cap ben alt. Jo demanaria a tothom que fes pinya, que el govern de Catalunya el necessitem actiu, el necessitem fort, el necessitem solidari, perquè és la millor eina que tenim per servir els interessos dels ciutadans. Es tracta d'això, la política. Servir els ciutadans i tots aquells que posen pals a les rodes d'un govern que vol servir els ciutadans estan perjudicant precisament el benestar i el progrés del nostre país i de la seva gent. Guifré Jordan, de Catalan News, l'edició internacional de l'ACN. Si em permeten en anglès una resposta breu, no cal molt llarga. Li formulo en anglès ja per trencar el gel. So if you get a seat in the European election, do you think you'll be able to take office as MEP legally? And if so, what would be your plans? Returning to Catalonia, giving up your seat in the Catalan Chamber? So, yeah, just this. Thanks. Absolutely. In the European rule of law, there is no doubt about my immunity and my role as a European MP. Not only in my case, in the case also for the Conseller Toni Comín and Clara Ponsatí. That is clear. And I hope that the Spanish authorities will respect that European rule of law. It's important to respect that basis on European values, because there is a threat against European democracy, and we need to improve the basis of our democracy. One of our goals is to defend exactly that European democracy against authoritarisms, populisms, xenophobia, and that kind of state nationalism that is increasing all around Europe. Our commitment is to European citizens and to join other European peoples fighting for freedom and specifically for the right of self-determination. Doncs molt bé, ara sí que posem aquí el punt i final aquesta compareixença de premsa del president i candidat de Junts per Catalunya a les eleccions europees del 26 de maig, Carles Puigdemont, per Junts per Catalunya, ja ho hem dit. Gràcies sobretot a l'equip de campanya del president, que ha sigut generós en el temps. Hem tingut algun contratemps tècnic i això ha fet que ens allarguéssim. President, per cert, ens acompanyen el candidat número 7, Aleix Sarri, a la seva llista, i també l'Albert Batet, que és candidat ja cap al final de la llista de les municipals a l'Ajuntament de Valls. No sé si es volen saludar, si es volen dir alguna cosa. De fet, ho fan sovint, em sembla que es troben sovint, de manera que, si us sembla, doncs ho... I amb l'Aleix ens vam veure a Eslovènia aquests dies d'aquest viatge, que va ser un viatge molt interessant. Amb l'Albert ens veiem sovint. De fet, ens veiem cada dia a les 8 del matí, que és una hora
diguem-ne, molt interessant per fer videoconferències, per endreçar les coses que tenim al llarg del dia. El seu matinar, diguem-ne. President, moltes gràcies i molta sort. Gràcies també, companys dels mitjans de comunicació, per haver respost aquesta invitació. Gràcies també per la paciència amb els problemes tècnics que ens hem trobat i fins a la pròxima.